El Govern ha aprovat el decret del teletreball per al personal de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Amb aquest decret s'estableix el treball a distància com una opció de prestació dels serveis públics adaptada al segle XXI. Els treballadors públics podran fer un màxim de 2 jornades senceres de teletreball. El decret també estableix la possibilitat de teletreballar de manera ocasional en 3 supòsits. Per completar la jornada quan es duguin a terme activitats fora del centre de treball i evitar així desplaçaments ineficients. Per fer encàrrecs específics i concrets en cas que el treball a distància resulti més eficient. En situacions d'emergència i episodis de contaminació derivats de plans de protecció civil. N'estan exclosos els llocs de treball que només es poden realitzar amb la presència física en el centre de treball. L'àmbit d'aplicació d'aquest decret abasta més de 40.000 persones. L'adhesió al teletreball és voluntària i la durada és d'un període màxim d'1 any prorrogable. Cada teletreballador o teletreballadora ha de formalitzar un pla personal de treball que estarà subjecte a la seva avaluació periòdica. Les persones que prestin serveis en la modalitat de teletreball rebran formació específica a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Beneficis del teletreball. Fomenta la confiança, la iniciativa i l'autonomia. És una forma de captació i retenció del talent. És un model sostenible, ja que evita desplaçaments. L'administració pública pot ser un model per a la resta de la població i les empreses pel que fa als usos del temps, la flexibilitat en la gestió dels horaris de treball i les noves modalitats de la jornada laboral. L'objectiu final és avançar en l'orientació del treball als resultats i superar la cultura de la presencialitat. Un camí engegat de manera pionera. El model de teletreball de la Generalitat de Catalunya s'ha construït sobre la base de les experiències i els resultats obtinguts en plans pilot anteriors. Durant la crisi de la Covid-19, més de 17.000 empleats públics han estat teletreballant per donar resposta a les necessitats de la ciutadania. En el futur, el teletreball continuarà sent una peça clau per a la prestació dels serveis públics a Catalunya.